cada volta me retrotrau a lo que el govern ja està bé. I ho estan dient els veïns. I ho estan dient els mateixos de si volem, que es dona igual que el que volen són mesures. Perquè l'ordre ministerial, això és el que vostè obvia permanentment, i el que obvia diu 12 sentències, que tindran que veure les 12 sentències sobre els procediments si s'havien fet les exposicions al públic bé o mal, en el que ara li diu la sentència de l'Audiència Nacional, on clarament li diu que tot això que està vostè dient és mentida, que ni va haver arbitrarietat, ni va ser una ministra la que es va traure una ordre ministerial de la màniga, que va ser producte, entre altres coses, d'audiència a este propi Ajuntament i a la Generalitat Valenciana i als col·legis d'arquitectes i a molts informes de tècnics del Ministeri de Cultura, on es constatava que vostès, darrere d'un suposat pla de protecció del Cabanyal, el que amagava era una cosa totalment distinta, que era, vostè diu, un barri que ja no seria el Cabanyal, seria una altra cosa. Seria una avinguda, seria una eixida, i li ho diuen clarament en la sentència. Igual que li diuen clarament en la sentència que l'ordre per lo que paralitza era precisament aquells elements que alteraven la trama urbana, els enderrocaments i aquelles coses que afectaven els valors patrimonials del Cabanyal. Vostè diu, un abogado, s'encarga un abogado de l'Estat, escolta, que el logotipo de l'Estat a vostè no té cap valor. O vol dir vostè que este advocat de l'Estat, que signa la abogacía del Estado, se inventa para donar gusto a una ministra un informe jurídic precisament dient textualment y fundamentando claramente que el resto de las disposiciones, el resto de las que no afecten a la trama urbana y contenido del PEPRI siguen siendo a nuestro juicio aplicables por la Administración Municipal competente. Esto debe ser así, además, en base a molt fonamental. Vostès el que passa és que van voler fer la interpretació més restrictiva, precisament, com ja li he dit en altres ocasions, per agarrar terrenys als veïns del Cabanyal, per a provocar una major degradació, que la seva inacció durant 20 anys ja havia sigut prou. Perquè per a comprar vivendes, per a enderrocar-les, per això sí que han gastat diners, perquè no s'han volgut baixar mai de la seva prepotència. Afortunadament, cada volta estan vostès més a soles. Ja veurem la senyora vicepresidenta quina solució li dona a la senyora Barberà. Tot pareix indicar que com no era ni arbitrària, ni injusta, ni per sobre de les competències municipals, no és tan senzill revocar aquesta ordre ministerial. I vostè no ho sap. La orden ministerial es consecuencia, desde luego, de una interpretación absolutamente voluntarista y distinta a la petición que hace el Tribunal Superior de Madrid al Ministerio de que amplíe lo que había dicho antes el Ministerio. El Ministerio ha dicho que no había expolio, que ampliara, y fuera de ampliar, hace una orden ministerial distinta a lo que le pide, y atención, y lo que le quiere decir. El Tribunal Superior de Madrid pide con la audiencia del Ayuntamiento y de la Generalidad, y es justo el Ministerio a quien no pide audiencia, no pide informe, ni a la Generalidad ni al Ayuntamiento. Eso es lo que quede claro. A eso es que usted no lo sabe, es que usted no se sabe nada, no se lo sabe. Y justo el Ministerio a quien no pide audiencia es a quien le manda el Tribunal que lo pide, que es el Ayuntamiento y la Generalidad. Ya le ruego, señor Grau, que si quiera pedir la información fundamental. Perdón, tiene razón. Señor Sánchez.